ascensor? No. Doncs el Pol i la Natàlia ens ho explicarà una mica. Em sembla una bona idea. George Stephenson va ser un enginyer anglès. Stephenson va néixer el 9 de juny de 1781 a Wheelham, Gran Bretanya. Era el fill d'un miner. Quan era petit s'encarregava de tenir cura d'un grup de vaques i no va poder anar a escola. Va aprendre a llegir amb 18 anys. Va tenir moltes feines, sabater, sastre, rellotger, etc. L'any 1802, George es casa amb Frances Henderson. Junts van tenir un fill, Robert, que va néixer l'any 1803. L'any 1804 va començar a treballar a les mines de Killingsworth, substituint el seu pare que s'havia quedat sec. En aquesta època va començar a crear petits invents. Gràcies a un pagès del seu poble va aprendre matemàtiques, mecànica i biologia. L'any 1806, Frances té una nena, però després té problemes en el part, moren ella i la filla de Stephenson. L'any 1820, Stephenson es torna a casar, en aquesta ocasió amb Elizabeth Handy. L'any 1845, mor la segona dona de George i aquesta es torna a quedar vidu. Tres anys després es casa amb Helen Gregory, amb qui estaria casat fins a la seva mort. George Stephenson va morir el 12 d'agost de 1848 amb 67 anys. Em sembla que ara ja sabem qui era. Jo crec que sí, encara que sempre hi ha algun despistat que no està escrit. Però això està gravat i poden veure les vegades que vulguin. Marta, jo sóc la Paula. I ara que hi penso, no sabem qui era Stephenson. Però què va fer? Mira que no saber-ho. Si és molt fàcil, va inventar la bicicleta. Sí, i el cotxe de l'electric. Va, vinga, no tens ni idea. Que sí, que ho hem estudiat. Era un mitjà de transport. No va ser inventor d'algo? No, era un mitjà de transport més antic. Mira, farem una cosa. Crec que per aquí podem trobar el vídeo de la Natàlia i el Pol i allà segur que s'hi donarà la resposta. Crec que és una bona idea. Endavant! L'any 1821, George va construir una locomotora de vapor pel tren de Darlington. Stockton, cal dir, però que anys abans diversos enginyers havien construït locomotores i per tant no podem dir que Stephenson fos l'inventor de la locomotora, però sí que va ser el que més èxit va tenir a l'inici del segle XIX. El 27 de setembre de 1825 s'inaugura el primer ferrocarril obert al públic que recorria el camí entre Stockton i Darlington. El director d'aquest projecte va ser Stephenson. La seva locomotora era la primera de 38 vagons carregats de carbó i blat a la majoria dels i hi havia bancs per unes 500 persones. La construcció del ferrocarril entre Liverpool i Manchester durant l'any 1829 va fer que Stephenson es convertís en una persona molt important. A Rainhill s'havia celebrat un concurs per escollir el millor model de locomotora. The Rocket de George Stephenson i el seu fill Robert va guanyar. Des d'aleshores, Stephenson dirigí la construcció d'importants ferrocarrils a Anglaterra i va construir màquines per les línies de Bèlgica, Holanda, França, Alemanya, Itàlia i Espanya. Stephenson va construir la primera línia ferroviària pública de tot el món que va utilitzar locomotores a vapor. També va ser l'encarregat de construir la primera línia amb transport de passatgers que va fer servir locomotores a vapor. Cal destacar que també va fer tot el disseny de la primera línia ferroviària moderna i tot el material rodant i locomotores que es van fer servir. Per tot això podem dir que Stephenson és conegut com el pare dels ferrocarrils. Un altre dels seus invents és la creació de les primeres llums de seguretat que es van fer servir a les mines.
En l'àmbit del ferrocarril van començar dissenyant màquines que servien per transportar les càrregues dins de les mines de carbó. Si voleu saber més sobre coses sobre Stephenson i els seus invents, podeu consultar els enllaços i vídeos que trobareu al blog. Ara sí que segur que ho hem entès. Em sembla que sí. Ara ja hem descobert les coses sobre Stephenson. Bé, fins aquí el nostre programa d'avui. Recordeu que si voleu saber més sobre els científics i els inventors, podeu consultar el blog de l'escola. escolaoceasmar.blogspot.com. També podeu anar a qualsevol biblioteca de la casa. O a la del cole. Per avui ja hem acabat. Esperem veure's en el proper programa de Els Informes. Adeu!